Bé, i avui hem comprovat com des de ben joves, alumnes de primària de Mallorca aprenen a estalviar electricitat per evitar als seus pares pagar factures de la llum astronòmiques. Endesa té habilitat un espai per a la visita d'escoles on els alumnes poden tocar, veure i experimentar com reduir el cost de la factura. Avui aquests alumnes de 5è del Centre Públic de Son Oliva han après per què els majors parlen tant de la factura de la llum i de la necessitat d'estalviar. A la seu d'Endesa hi ha un espai especialment pensat per a ells. S'organitzen per colors. Agafen el quadern d'activitats i comença el recorregut. Primera aturada, a aprendre quines bombetes gasten manco. Bombeta incandescent, 60. Bombeta halògena, de 5. LED, 8. Després, primera ullada, la temuda factura de la llum. I així li poden dir al papà, alerta, aquests són els mesos que més consumim, que probablement és en l'estiu. Que tanta por fa als seus pares. Que és molt de doblers, que no sé què han fet, que no sé quan. Siempre están quejando. Que no me pueden comprar cosas pero yo no les pido més perquè se té que pagar la llum i tot. El més fort de la classe demostra com es pot generar electricitat més barata. I amb aquest joc de preguntes aprenen diverses formes d'estalviar electricitat i on es gasta més. Quin és el lloc de la casa on es consumeix més energia? Cuina. El bany. La cuina. La cuina. La cuina. La cuina. La cuina. I per què la cuina? Perquè a la cuina tenim la gelera encesa tot el dia, tenim el rentaplats, tenim el forn. Aquí també aprenen que el famós interruptor de control de potència bota quan hi ha massa coses enxufades. Que siempre apaguemos la luz, que siempre la vamos a gastar, siempre. Y vale mucho dinero. Una hora i mitja de recorregut que Enel, la propietària d'Endesa, ofereix des de fa 10 anys entre les escoles. Fer arribar la cultura de la eficiència energètica a tots els escolars que ens visiten i, a través dels escolars, a tota la ciutadania. A la visita també es fomenta el respecte pel medi ambient i el futur de les energies renovables. Innovem, creiem